Recte final. Va, i l'última categoria per lliurar, el premi al millor professional, el lliurarà el president del Parlament de Catalunya, el molt honorable senyor Roger Torrent. Sí, per haver fet un sobreesforç de síntesi i de comprensió cap als oients en l'àmbit de la informació de tribunals, especialment en un any en què la sentència del procés ha marcat bona part de l'actualitat durant molts mesos. Aquestes tres persones representen els informadors de tribunals que han hagut de formar-se, consultar, contrastar i explicar temàtiques complicades per a gran part dels oients. Així doncs, és un premi ex aequo al millor professional per l'Anna Ponsí de CERC Catalunya, Maria Núria Rebella de Catalunya Ràdio i el Benet Íñigo de RAC1. Endavant. Salut. Jordi Margarit a casa, guardat dins d'una urna. Se'n podria fer una pel·lícula. Moltes gràcies. Qui parlarà? O parlareu tots tres? Tots tres, tots tres. Ja, sí, ja, clar, clar, sort que ho fareu curtet. Fareu... I emotiu. Qui comença? Sí? Ah, tots, ah, comenceu tots tres? Que guai. Tot al mig, Benet. Bona nit a tothom. Incoar diligencias. Tener la venia. Invocar la habeas corpus. Indubio pro reo. Recurso de casación. Diligencias previas. Procedimiento abreviado. Brimo. Carrusel. Cuestiones previas. Arro. Inhibición. Avance del fallo. Això només per començar. De fet, podríem seguir. Són paraules que formen part del nostre dia a dia i que intentem traduir. No només del castellà al català, perquè recordem que no, hi ha un percentatge, m'atreviria a dir, residual de resolucions judicials en català. Ho intentem traduir també a un llenguatge més planer, comprensible, perquè qui ens escolti ens entengui que al cap a la fi és el més important. En aquesta feina, sovint, ens hem de convertir en experts sense ser-ho i entendre en pocs minuts sentències de 300 pàgines per poder explicar-les d'una forma comprensible en un butlletí on arribem esbufegant. De vegades, en canvi, el que ens toca és esquivar pedres, pilotes de goma, cops de porra, sortir corrent perquè no et socarrimi un contenidor. I tot això, mentre ho estàs explicant de la manera més precisa possible, intentant mantenir-te tranquil perquè saps que t'està escoltant la teva família i no vols que pateixin més del que ja els fas patir amb els horaris que ens toca fer. Sempre, però crec que sobretot l'any passat amb aquesta cobertura vam ser com Dr. Jekyll i Mr. Hyde. Uns dies ens trobaves com avui amb americanes, sabates, treballant a les sales barroques del Suprem, allà on tothom va amb tantes punyetes, i al cap d'uns dies ens trobaves amb bambes, roba còmoda, pels carrers de Barcelona amunt i avall, rodejats de gent tan visionària, tan previsora, que ja anàvem la cara tapada abans de tot això de la pandèmia. El tema és que ens encanta el que fem, ens apassiona la feina que fem, des d'intentar entendre les enrevessades fórmules jurídiques que ens deia Maria Núria, a ser els primers en explicar una operació policial o en explicar que portem tres consellers d'interiors en 3 anys, i, de fet, això quasi d'aquí a poc deixarà de ser notícia. Precisament per tot això, per poder explicar els moments més transcendentals que viu aquest país, d'aquesta història recent que nosaltres anem radiant dia a dia, i perquè ho fem des de l'epicentre de la notícia, és tot un privilegi per nosaltres, que ara queda, a més, confirmat, culminat amb aquest premi que agraïm tant. Un premi que, a més, volem compartir amb tots els nostres companys de secció, des d'aquí. No volem oblidar en Marc, la Judit, la Roser, la Mar, la Laia, l'Eudal, l'Andrea, l'Aitor, l'Albert i també l'Alberto, perquè ens ajuden també des de Madrid. Perquè informar és també un treball en equip i nosaltres ho sabem. Avui som nosaltres, rebem nosaltres aquest premi, però el fem extensiu a tots ells. I sobretot,
Ens emociona pensar que hi sou, que ens escolteu i sobretot també que valoreu que nosaltres hi siguem i que us informem, perquè estem convençuts que ben informats som molt més lliures. Però no n'hi ha prou només amb la nostra veu. Necessitem mitjans més forts, més valents i sobretot unes millors condicions de treball pels seus periodistes per poder anar més enllà, perquè no ens quedem només amb l'instant, també com deia l'Esteve. Moltíssimes gràcies al jurat, moltíssimes gràcies per la vostra confiança, per ser aquí i visca la ràdio. Visca! Visca! Salut! Que vagi bé. Ens sentim i ens veiem. Enhorabona. Ai, ai, ai!